Benvinguts i benvingudes al Barcelona Danger Science. Permeteu-me que us expliqui què heu vingut a fer aquí. En primer lloc, em presento, soc la Mònica i treballo al Departament de Comunicació del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, el PRBB, un parc ubicat a la Barceloneta amb 6 centres de recerca independents on 1.700 persones de 60 països diferents treballen en l'àmbit de la recerca biomèdica i les ciències de la vida. Però què és el Barcelona Danger Science? Doncs és una activitat de divulgació científica que intenta unir dansa i ciència. Tot un repte. Veig cares aquí conegudes i una mica de Déu meu, on he anat a parar? Doncs no us preocupeu, us agradarà. Bueno, espero. Una de les facetes més importants que tenim en el parc és la divulgació científica. Organitzem activitats al llarg de l'any per explicar al públic el què, qui i com fem ciència. Fa cosa d'uns mesos vam organitzar una reunió d'equip per pensar quines idees teníem per fer al llarg de l'any. Una típica reunió d'aquesta amb pluja d'idees que es diuen alguns disbarats, i d'un disbarat va sortir això. Però en aquell moment vam pensar: té sentit explicar la ciència a través de la dansa? Ho podem fer? En aquell moment vam pensar que sí, perquè la recerca científica és sacrifici, és tenacitat, però també és creativitat, és perseverança, és buscar noves metodologies, aconseguir objectius. I si us pareu a pensar, la dansa també es pot aplicar a aquestes característiques. Però clar, ens vam adonar que en el PRBB no teníem ni idea d'organitzar espectacles, i menys de dansa. I aquí van entrar en joc dues peces claus. Per una banda, el fabulós i magnífic ballarí i coreògraf Leo Zunda, amb el que ja havíem treballat anteriorment fent coses internes dintre del PRBB, i per una altra i molt important, que un grup d'investigadors i investigadores ens van assegurar que tenien el valor de pujar-se aquí, en un escenari, i ballar la seva ciència. Valentes de nassos. Ui, m'he quedat en blanc. I ara què faig? Em giro un moment, que penso... Doncs gràcies a aquestes persones, el Leo i el grup d'investigació, vam començar a fer rodar aquesta activitat. Vam organitzar grups reduïts amb tots els grups de les persones interessades, apostant per la diversitat, i ho veureu. I sobretot posant per sobre de tot l'entusiasme d'aquestes ballarines i ballarins que no ho són investigadors i investigadores. Vam acordar assajos, vam posar-nos a treballar i el Leo va començar a fer la seva màgia per filar, a poc, aquest esdeveniment únic. Ara gaudirem d'un espectacle amb 5 actes, on hi ha 22 persones que ballaran aquí. D'aquestes 22 persones trobarem personal científic, investigador, col·laboradors i una persona molt especial, la Lídia, una voluntària d'un dels projectes que veureu aquí que no s'ha volgut perdre la possibilitat de participar. Muntar el Barcelona Danger Science no ha estat fàcil, gens fàcil, ha sigut llarg, però ha estat gràcies a la generositat d'aquest singular grup de ball, que ha donat tot el que podia donar. Han tret hores de sota les pedres per assajar i assajar per donar forma a aquest espectacle. Ara veurem el resultat. Després jutjarem si aquesta idea d'unir dansa i ciència és tan descabellada o no. Però sigui com sigui, al finalitzar aquest espectacle, el que sí que haurem de fer és posar en valor la dedicació i la valentia d'aquestes 22 persones que, apassionades de la ciència i de la dansa, van apostar des del minut 1 per aquest projecte. A totes elles, un 10. I permeteu-me des de ja també reconèixer el vostre valor, el d'estar aquí avui acompanyant-nos per veure el resultat d'aquest fabulós viatge. Amb tots vosaltres, Barcelona Danger Science.
Los engramas son neuronas que se conectan y sincronizan para grabar una memoria, un momento, una experiencia. Son las representaciones físicas o mapas neuronales de estos eventos. Todo, lo que vivimos y aprendemos, queda grabado en forma de engrama. Pero cuando las neuronas dejan de conectarse y sincronizarse, el engrama desaparece y con él el recuerdo o memoria. Estudiamos los mecanismos de estos procesos para entenderlos y así prevenir y tratar sus alteraciones. Now dance your science. En los síndromes de discapacidad intelectual, los engramas no se forman correctamente. Y en la enfermedad de Alzheimer, los engramas que en su día fueron correctamente formados, ahora no se pueden evocar, por daño o muerte neuronal. Conocer cómo se forman y funcionan, servirá para tratar estas patologías y otras relacionadas con el aprendizaje y la memoria.
Actualmente, la mitad de la población mundial vive en ciudades y se espera que este número aumente hasta el 70% en los próximos 20 años. Las ciudades tienen que enfrentar desafíos como el cambio climático, la contaminación del aire, ruido y la falta de espacios verdes. Now dance your science.
Now dance your science.
El proyecto ICOD tiene como objetivo desarrollar la primera terapia farmacológica para frenar deterioros cognitivos en personas con síndrome de Down. Esto les ayudaría a tener mayor autonomía y mejorar así su calidad de vida. Now dance your science. Me Bucky, niggas lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How a nigga rapping conscious but he ignorant? How he from the hood but still gon' go legitimate? How he fuck a bunch of bitches but they still respect the women? He's a rollin' in Sonata, he just got the windows tinted. Homie stabbed me in the back and that can never be forgiven. And my palms been itching, man, I like your superstition. I feel good, yeah. I feel good when I'm with you, darling. Just like I should, yeah. I feel good when I'm with you, darling. It's crazy how things change, yeah. I feel good when I'm with you, darling. So won't you stay, yeah. I feel good when I'm with you, darling. Mycoplasma pneumoniae. Estas bacterias pueden infectar nuestros pulmones. Si conseguimos trabajar en equipo con ellas, podremos crear lo que llamamos píldora viva,
capaz de detectar enfermedades como fibrosis o cáncer pulmonar y producir moléculas terapéuticas para tratarlas, convirtiendo este patógeno en aliado. Now dance your science.
Muchas gracias a todos y a todas por acompañarnos en este primer Dance Your Science. Me gustaría pedir a mis compañeros del PRBB, a todos, que suban otra vez al escenario con nosotras. A vosotros, arriba, arriba, levantaros de la silla, que esto dice así. Sí, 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 que esto tiene que empezar ahora. Ay, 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 la música y la ciencia están de boda. Sí, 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 levántate ahora de tu asiento. Ay, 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 ponte a bailar, ahora es el momento. ¡Vamos! Y sigo soñando y sé lo que quiero. Aquí sigo cantando y bailando al compás. Que no hay que frenar ni bloquear el progreso. Y la investigación que no tenga final. Si tú te quieres sumar, te abro la puerta. Si quieres saber más, te invito a pasar. Que todos unidos somos imparables. La ciencia al servicio de la sociedad. A ver esas palmas del público. Sí, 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 que esto tiene que empezar ahora. Ay, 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 la música y la ciencia están de boda. Sí, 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 levántate ahora de tu asiento. Ay, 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 ponte a bailar, ahora es el momento. Pa para ba para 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 pa. Pa para ba para. Se lo saben, ¿cómo dice? Pa para ba para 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 pa. ¿Cómo? ¿Qué? Para pa. Sí, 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 que esto tiene que empezar ahora. Ay, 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 la música y la ciencia están de boda. Sí, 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 levántate ahora de tu asiento. Ay, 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 ponte a bailar, ahora es el momento. Pa para ba para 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 pa. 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 Tararara. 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 Pa para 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 cha. Muchas gracias. Moltes gràcies a tots vosaltres. Teniu valor, Però ells ho han fet i elles, fantàstic. Un gran aplaudiment. Ballarins, ballarines, col·laboradors, personal científic, voluntàries. Ué. Han fet una feina esplèndida. La idea és descabellada o no? Què en penseu? Sí? No? Això ho hem de tornar a repetir l'alminent. Però ara, abans de marxar, no us mogueu d'aquí, no us mogueu d'aquí. Que tenim una sorpresa. Volem que sigueu part d'aquest projecte. Ho hem gravat tot. I ara sentiu aquest sorollet? No és una mosca. És una càmera. Mireu amunt, saludeu i sortireu al vídeo. Moltes gràcies a tot l'equip del SAT Teatre. Moltes gràcies als tècnics que han fet possible. Moltes gràcies al personal de sala. Gràcies a la Mònica, assistent de direcció. Gràcies a la Inés Fuentes, que no s'atrevirà a pujar, que coordina tot aquest espectacle. Moltes gràcies, sobretot. Urbaile, Mico Dancers, The Engrams Dance, Cogni Plus i Ball MBL. I ara sí que sí, moltes gràcies pel que ha fet això tot possible. El coreògraf Leo
Zunda. Foto final. Gràcies!